Bon vespre. El món del comerç ha canviat molt en els últims anys. A l'aparició dels grans centres comercials s'hi ha afegit també internet, un espai virtual que en alguns sectors suposa un important competidor. És el cas de les agències de viatges, que han vist com apareixien multitud de portals que faciliten l'accés de qualsevol viatge. Donat que fer front a aquesta realitat és impossible, l'agència Idènia Intergavà ha decidit sumar-se a aquest corrent i ha inaugurat un portal web en el que poden consultar-se totes les ofertes dels seus viatges. La nova web d'Intergavà respon a una necessitat molt concreta: aconseguir nous clients adaptant-se als nous temps. Promocionar-se a internet és per les agències de viatges una necessitat més que no pas una opció. I és que a les xarxes poden trobar infinitat de portals que ofereixen les ofertes més descarades i que s'actualitzen constantment. Fer una web en la que promocionar-se, però, no és quelcom tan senzill. Només si aconsegueixen diferenciar-se de la competència, tindran l'oportunitat d'aconseguir l'èxit a internet. Promocionar, a banda de les ofertes, un concurs en el que el premi sigui un viatge és una de les opcions que fan servir al web moltes agències de viatges amb la intenció de fidelitzar la seva clientela. Amb els temps que corren i que la informàtica va tan de pressa, evidentment hem de buscar sistemes d'arribar més fàcilment al nostre client, fer-los arribar totes les ofertes que hi ha al mercat, les que nosaltres tenim, els grups que nosaltres muntem, i d'aquesta manera creiem que arribem més. I si els internautes saben que en aquella pàgina web poden trobar bones ofertes, segurament hi acabaran tornant abans o després. Tot i així, no tothom acaba triant el seu viatge exclusivament a través d'internet. Per moltes persones és una opció prèvia abans d'aproximar-se a l'agència de viatges en la que ja confien. Saben que nosaltres intentem oferir-los el millor possible i uns viatges de qualitat i sense sustos ni coses rares. La confiança amb nosaltres penso que és important. Estarem una mica com a consellers de viatges, per dir-ho d'alguna manera. D'una manera o altra, el que està clar és que internet ha canviat la manera d'entendre els viatges, tant per les agències que els ofereixen com per les persones que volen fer-los. Doncs per promocionar aquest nou portal i aconseguir que els internautes que el visiten s'hi registrin, Idènia Intergavà va convocar un concurs amb un únic però molt atractiu premi, un creuer pel Mediterrani en règim de pensió completa. El sorteig del concurs es va fer divendres passat a la mateixa agència, al barri del centre de la nostra ciutat. La urna recollia totes les persones participants i va ser allò que es diu una mà innocent la que va extreure la papereta de la persona guanyadora. Es tracta de Marta Nicolàs Falsés, una de les moltes persones que es va registrar al nou web d'Intergavà. Ella va resultar guanyadora d'aquest creuer que gaudirà conjuntament amb un acompanyant. No se toca. No? Marta Nicolàs Falsés. Molt bé. Marta Nicolàs Falsés. Doncs aquesta senyoreta és la que anirà.